¿Y quién es el motivo de la tuya consulta? Pues desde para cosa de un año sobre todo me queda fónica, vamos, casi continuamente. Por lo menos mensualmente estoy un par de días que la veo me hizo muy ronca, incluso me ha pasado un par de veces de no tener veu. Y al principio eran cosas puntuales, siempre he tenido problemas de veu porque se parla muy a presa, un to de veu un poco puchat, pero desde para un cap así yo relacioné más feina, más horas treballant, más horas parlant, pues la meua veu acusa y ya es doloroso. ¿Y cuál es la presentar el problema vocal de primera vegada? Yo ya te digo, desde joveneta siempre he tenido problemas de afonía, de ronquera, pero eran cosas puntuales, cuando me resfredaba, y ahora ya es, al ser de hablar mucho durante varios días, me produce afonía. ¿Y cómo va a ser la aparición de las molestias de la veu? ¿Va a ser de sobte? ¿Va a ser gradual? No, estuvo siempre progresivo. Más un día en... Sobre todo van a comenzar en molt gais. Tenía... Me pues ahora a hablar de cuando me hacía un gai que al principio me parecía, pues, no sé, algo... Pues mira, que me senanat un poco la veu. Y ahora ya era constante. Primeros gais y después ya eran días que me alzaba, no me hacía la veu. Conforme me calentaba, me aparecía, pero ya cada vez yo lo que noto es que tengo que hacer más fuerza para hablar, para que me hice la veu. ¿Notes si algunas situaciones son resulta más estresas para la teua veu? Sí, yo relacioné mucho en el muestra de ánimo, cuando vas más estresada en la feina, parle más con que me atropelle más, y eso fa que perca més pront la veu. Si estic en èpoques més relaxada en la feina o a nivell emocional estic bé, no tinc problemes de salut, pues això fa que la meva veu estigui millor. I el fet de parlar amb soroll de fons t'influeix en la teva veu o...? Sí, jo tinc que forçar-la més. I quan apareixen les molèsties? Quan estàs de vacances? Quan estàs a casa? La veritat és que ja fa temps que perfecta de la veu no estic. Farà un any que jo la veu recuperar-la 100% ja no la recupero. Estic tranquil·la perquè no tinc nòduls ni no tinc res, perquè porto un control d'otorrino, però el que és la meua veu natural, com estàs tu parlant, jo ja fa molt de temps que no la tinc. De recuperar-la 100%, jo ja la mofonia és prou, perquè també tinc molta tensió en els músculs i jo crec que també una cosa influència en l'altra, crec jo. I qui va notar aquests problemes de la veu? Vas notar tu, algú del teu voltant? Jo, i està clar que la gent que me rodeja, la meva parella, la meva família, veia que quan tirava a parlar no m'eixia la veu o arribava a casa a l'hora de dinar i estava fònica. Ells també se n'adonaren. Entonces, ¿a qué ho atribuïixes? Jo ara me fixo en com parla la gent i jo me dono compte de que jo no parlo així. Jo parlo, la meva veu sempre sona en la gola, en la part baixa, és com que l'aire no gestiona bé, o sigui, jo me dono compte d'això, que el resto de la gent no parla com jo. Vols dir que tu no... notes que no parles bé respecte a la gent? Sí, per dir-ho així, jo no parlo bé. Jo noto que la veu dels altres no sona com la meua. La meua sona com un dia un diumenge de ressaca, sempre. I jo no fume, no estic en llocs on hi hagi fum, no estic en unes condicions que me tinguin que desfavorir la meua veu, en llocs on hi ha molt de fred, no, jo no estic en canvis de temperatura bruscos, doncs clar, jo ho aixeque a que soc jo. I no te sinicis la setmana amb bona veu i després empitjora? Comences el dilluns bé i després el divendres ja tens la veu... Saps què passa? Que jo treballo dissabtes fins a tard i després del diumenge, sobretot en l'hivern, jo faig de porta a l'aire lliure i el fer d'aixer aire xerat, respirar-lo, no m'afavoris tampoc. Però jo el dilluns, com tu pots comprovar avui, jo no estic millor de la meva veu. Jo estic millor en èpoques que no tinc tanta feina. Però, per exemple, avui tens aquesta veu i el divendres... Pitjor. És a dir, al final de la setmana... Sí.
Jo últimament hi ha sempre un dia a la setmana que tinc afonia. No com vull que la tinc que forçar, no, directament ni forçant-la la veu més bé. I has tingut altres vegades trastorns d'aquest tipus o és la primera vegada que et passa? Sí, de joveneta n'ha tingut perquè jo antes fumava i de joveneta sempre, ja te dic, episodis d'afonia en la meva vida n'he tingut sempre. Jo sempre me recorde algunes vegades afònica. Afònica significa sense veu. Sí. Zero. Episodi de tindre zero de veu, sí. No com ara, que ara és més comú. És una disfònia. Però això de... potser hi ha gent que no sé, que un constipat li pega per el cap o per, a mi me pega per la veu. I aquesta situació afecta el teu dia a dia? Pues sí. Sí, perquè la meva feina... tinc que tindre la veu, eh? Clar, perquè treballes cara al públic. Clar. Aleshores, els problemes de veu s'han fet més permanents des de fa un any cap a sí? O estos últims mesos? O... sí, un any i algo. Perquè ja fa temps que me va remetir l'otorrino a logopeda, però sempre per unes coses ja te vas allargando. Jo farà, pues, any i mig que el meu otorrino ja me va dir que treballara la meva veu. Perquè me feren proves i veguen que tinguin una de les cordes vocals no me tanca bé o no me vibra bé, no sé exactament en quin tecnicisme utilitzar, perquè no ho entenc, però quan no, mai me reposen del tot. Llavors me van fer unes proves en una càmera i tal, i quan ho va veure el motor no me va dir que ell pensava que això era cosa de fisio i logopeda. Fisio per el tema muscular, perquè sempre tinc la musculatura molt tensa, i logopeda perquè m'ensenyarà a gestionar l'aire i m'ensenyarà a parlar. I per això ha vingut. Molt bé. I com notes la teva veu des que van començar els problemes? Notes si ara està pitjor, està millor, està igual? Pues jo note que s'ha estabilitzat. Sí que tinc episodis d'afonia, pues quan he estat potser un poc refredada, o el tema de un poc de l'al·lèrgia, dels canvis d'estació, quan potser en èpoques té més faena que tinc que parlar més, però... però no és igual. Igual, tendència pitjor. I té símptomes com ronquera? Sí. Jo és que més que ronca, a mi el que me passa és que... com ho veus, és una ronquera, no una ronquera així greu, sinó que pareix que me vaig a més a algo més agut. Però és... pues això, és com si... no sé com dir-ho, no ronca, però sí força. Fatiga vocal? Sí. Jo de fet vaig anar més que res perquè me notava que ja al final dels dies... me feia mal. Estava cansada. Tenia com una persona que corre i té les cames cansades, doncs jo era el meu coll. Coll i tot el que... sí, musculatura, sí. No sé si tens dificultats per parlar suau o fort? Jo crec que més fort. I no sé si la teva veu és més aguda o més greu després d'estar parlant durant un temps? Canvis en el tono, sí. Quan portes molt de rato parlant, com notes la teva veu, que és més greu o més aguda? Pues... jo crec que va a... va a més o a menys? Jo crec que va a menys. El que passa és que com jo la força, pues realment no sóc conscient de conforme me ix. Jo crec que això, millor tu, ara al final de l'entrevista te donaràs compte. Més que jo a vegades és que no sóc tan conscient. El millor és el que està molt costat del camí, a vegades me diu, saps, estàs forçant molt la veu. O sigui, jo ja per mi ja és... algo normal. Normal. Això és dolor al parlar? Sí. A vegades que me punxa. I ja. Però ara en aquests moments et fa mal o és quan portes un rato parlant o quan estàs treballant? Jo me note cansa la veu ara. Ja. Jo estic parlant amb tu i estic forçant, sí. Notes si tens sensació de cosa estranya a la gola? Com si tingueres alguna cosa que necessites eliminar? Sí, sempre. Des de fa un temps cap així, sobretot és una sensació més que d'un cos estrany, d'una... com que m'oprimixen. Notes alguna cosa més que no t'hem dit? No, jo crec que més o menys... les sensacions meues les tens, ja t'he dit, la que més me va ratllar, però d'alguna manera, va ser quan pensava que m'havia donat una reacció al·lèrgica a alguna cosa, perquè jo notava que m'estava inflant la gola.
i va ser quan vaig anar al meu otorrino i em va dir que jo en la gola no tenia res, que el que tenia era una inflamació muscular gran i per això aquesta musculatura, és que musculatura inflamada és la de la sensació de que la tenia inflamada. I notes si la teva veu està pitjor al matí o a l'acabar el dia? Jo de matí, com per exemple ara que no he parlat amb ningú fins que he vingut ací, me la note mal. Durant el dia, com si m'he calentat, la porto un poc millor i al final del dia torno a estar fatigada. Parles molt? Sí. Quantes hores més o menys al dia pots parlar? Pues, jo me poso a treballar a les 9:30-10, doncs durant tot el matí en clientela, a migdia vaig a casa dels meus pares, dinen ells, parlen ells de coses com ha anat el dia i tal, me'n torno a treballar de 3:30-9, tot el vespre parlant, sense parar, perquè clar, jo van dir-me algun tractament, alguna cosa així més, jo estic tot el dia parlant. Quan arriba a casa, lògicament, amb la meva parella parla de com ha anat el dia, però en ell sí que hi ha vegades que si arriba el dia i estic molt cansada i dic... Més que m'he metgat a mi, dic, fes-me parlar de xistetes. O sigui, que parlem moltes hores. No te sientes necessitada aclarir la gola amb freqüència? Algunes vegades. El que passa és que jo m'he acostumbrat, en comptes d'aclarir-me la veu, bec aigua, perquè sé que no és bo aclarir la veu. O sigui, El carraspet, sí. I notes que t'alivia quan veus aigua? Sí. Sí, perquè és que jo ara estic parlant amb tu i jo me noto la gola que me se seca. Però sempre tinc que tindre l'aigua, que això me salva, que puc veure i veig molt, crec jo. I el fet d'hidratar la meva gola durant tot el dia també fa que m'aguanti. Tens dolor de gola freqüent? Sí. Però sobretot més que dolor de gola és muscular. Si jo intento identificar què note, sempre és més muscular. I notes més dolor a una part del coll o a l'altra? La dreta sempre la tinc més càrrega. Notes si tens acidesa o malària al matí? La veritat és que sempre he tingut així algun problema de... Refluxe? De refluxe, però no és una cosa que crec jo que s'ha de destacar. El malària del matí... Jo no me note mal gust, suposo que a mi és una cosa que de més a mi te podien dir, però no... I aquest tu no notes res? Ardor estomacal? Ocasionalment. Sols parlar fort o cridar la freqüència? Sense voler sol pujar el tono de veu, perquè jo me dono compte i la gent que m'envolta a vegades sí que me diu, ostres, estàs parlant un poc massa fort. O sigui que sí, el meu tono de veu és un poc alt. Li fes activitat física? Sí. Amb quina freqüència? Doncs quasi diària, diria jo. Què practiques? Doncs n'hi ha dies que nade, n'hi ha dies que corres, n'hi ha dies que potser me'n vaig a jugar al pàdel, sempre faig alguna cosa. Molt bé. Et tens una sensació deshidratada? Tens una sensació de necessitar beure? Sí, jo sempre me noto que la gola la tinc seca, per dir-ho d'alguna manera. Estrès personal o professional? La veritat és que sí, sí que noto que, de fet, ho noto que quan estic estressada o quan més feina en tinc o a nivell personal algo m'inquieta, la meva veu ho pateix. Treballes en un ambient molt sec? Jo diria que si tinc que dir alguna cosa sec, pels aires acondicionats. Jo crec que el fet de que més de sec la gola és més el tema de parlar tant més que l'ambient en si. Vius o treballes en ambients sense fum? No. Tens dificultat per parlar sobre el soroll? Sí, la veritat és que això sí que me dono compte que per el temps, antes no... Si n'hi havia una música més alta o si n'hi havia molt de jaleo en un bar o algo, jo parlava, doncs pujava un poc més la meva veu, ara ja no puc. Abans sí que notaves que podia sobrepassar aquest soroll. Sí, com que la meva veu era més pot. Jo sempre he sigut molt xerraora, però sí que és de veres que ara, des de fa un temps que tinc problemes en la veu,
hi ha vegades que intente gestionar-la. O sigui, hi ha converses que potser donaria la meva opinió més, o com jo soc molt, no sé, m'agrada molt interactuar amb la gent, amb els meus clients sobretot, ara el que faig és que la gestiono un poc millor, perquè me dono compte de que parlar molt no me va bé. Entonces, en el fondo, soc molt xerradora, però intento aguantar-me un poc. De totes maneres, és que la meva feina, o sigui, jo tinc d'interactuar amb els meus clients. Que quan he estat afònica o he tingut problemes, o sigui, els meus clients de confiança els dic, mira, si no parlem molt, no m'ho tinguis en compte, però és que, ah, tranquil·la, tal. Però sí que és de veres que estic un poc obligada. Clar. No, sí que sents tensió al coll, en l'esquena també, o sols al coll? Pues la part, al ser la part posterior també, pues claro, els trapecios que s'enganxen a la musculatura cervical també se me carreguen. Però també és un poc postural de la meva feina. Sols estar amb les dents apretades o en tensió a la mandíbula? Sí, hi ha vegades que sí. És bruxisme? Sí, me feren una fèrula, sí. I te la poses per les nits? Sí. Sols prendre begudes alcohòliques? No. I cafè? Cafè de matí. Cafè sols o cafè amb llet? Cafè amb llet, sols de matí i molt poquet. I té o...? Infusions. Quanta aigua sols prendre al dia? Pues 2 litres al dia. Si faig esport, pues potser un poquet més. Clar. Alguna vegada has assistit a logopeda o és la primera vegada? És la primera vegada. Algun membre de la teva família presenta problemes en la veu? No. Vaig acudir a l'otorrino per... No, al principi va ser per una acúfona. Un pitit en l'orella. I ja me van comentar que podia ser tota la tensió muscular de tot el coll, de la mandíbula... I també he tingut els problemes que tenia tot el món. Les proves que me feren va ser per afonia. Les que t'he comentat de la càmera, per la gola i tal. Perquè tinc això, si el corneto del nas un poc sec, d'algunes sinusitis que he tingut... Però així tinc un poc de desviació de dit, però són coses que no... Problemes respiratoris? No. El sistema nerviós, endocrí, circulatori... Res. El sistema digestiu, com reflux... I és una cosa ocasional. Jo me cuido molt la meva alimentació i algunes vegades, perquè les proves que me van fer en l'otorrino sí que me van comentar que el fet de que no se me tancara bé la zona de les cordes vocals, no sé exactament com se diu, se queda una obertura, entonces la saliva sempre filtra, aleshores és més fàcil que tinga problemes d'estómago, però no era algo molt alarmant, però sí que me va comentar que podia tindre algunes males digestions, però vamos. Alguna intervenció quirúrgica? No. Eres al·lèrgica a algun medicament? A la claritromicina. I eres al·lèrgica a alguna cosa? No. Seguissis algun tractament farmacològic? No. Alguna patologia urològica prèvia? No. No, de veritat. Les teves períodes són regulars? Sí. Notes si tens algun problema de la veu associat al període menstrual? Pues pot ser com... Una vegada també m'ho van mig comentar, me vaig intentar fixar i sí que és de veres que en períodes al millor d'ovulació o quan estic en la regla, doncs pot ser que sí que un que note com que me queda un poc més afònica o tinc la veu un poc més ronca. Però a vegades també, doncs el fet que t'ho diguin, pot ser que te subgestiona un poquet, però no sabria dir teu exacte si que note una connexió. Tens hormones? No. A veure la teva freqüència respiratòria, sinó que tu respira tranquil·lament.
si les és per mi. Molt bé. Ara el que vull que facis és que m'agafes i me l'expulses amb una F sobre. Que és que se t'acabi l'aire. Ho repetiré tres voltes, vale? Així que quan vulguis, comencem. És que m'agafes aire i l'expulses tot el fort que pugues. Vale? Anem a registrar els centímetres cúbics. Molt bé. 2700 centímetres cúbics. Y al llegar el invierno se encontró sin nada, ni una mosca, ni un gusano. Fue entonces a llorar su hambre a la hormiga vecina, pidiéndole que le prestara de su grano hasta la llegada de la próxima estación. Ooh.